Sento que el Senyor està cridant-me. Qui anirà avui a treballar? Qui s'acostarà cap als perduts? Qui la senda estreta mostrarà? Parla amb Déu, parla amb mi. Parla i aviat et respondré. Déu crida el profeta i li omplí la vida de sentit. Al sentir la veu que li cridava, a qui amb temps aviat va contestar. Parla amb Déu, parla amb mi. Parla i aviat et respondré. Parla amb Déu, parla amb mi. Parla i jo responc, sóc aquí. Molts milers i milions moren desesperançats i en foscor. Camina aviat a rescatar-los. Digues, mestre, vaig amb voluntat. Parla amb Déu, parla amb mi. Parla i aviat et respondré. Parla amb Déu, parla amb mi. Jo responc, sóc aquí. Aviat Crist vindrà en la seva glòria, les trompetes ho anunciaran, i llavors se sentirà el Mestre, que dirà ben fet, servent fidel. Parla amb Déu, parla amb mi. Parla i aviat et respondré. Parla amb Déu, parla amb mi. Parla i jo responc, sóc aquí.